Què tal, com esteu? Us saludem des de la plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú. Saludem des del Garraf per viure en directe la Diada de la Mare de Déu de les Neus. És festa major a Vilanova, tenim Diada Castellera important, enguany amb 4 colles excepcionalment. Enguany els bordegassos fan 50 anys i en comptes de 3, avui tenim 4 colles a plaça. Bordegassos de Vilanova, Castellers de Vilafranca, Colla Jove Xiquets de Tarragona i Colla Joves Xiquets de Valls. Una Diada que viurem a peu de plaça avui amb 2 companys, amb Antoni Comas i l'Àlex Alonso. Què tal, companys, com esteu? Benvinguts. Bona tarda, què tal? Doncs tot a punt aquí, ara mateix entren les colles a plaça, una plaça que es dividirà en 2, podríem dir, a la banda dreta. Mirant l'Ajuntament hi haurà els Castellers de Vilafranca i els bordegassos de Vilanova. Uns bordegassos que venen amb clara intenció de poder estrenar un castell com el 2 de 7, la Torre de 7, que l'acompanyaran amb 2 castells de 7 més. I els Castellers de Vilafranca avui tindran una oportunitat especial de tornar a portar gamma extra a plaça. En principi amb 2 castells, la Torre de 9 en Forri Manilles i el Pilar de 8, però atenció que si tot va bé, no es descarta un possible intent de 5 de 9 en folre. I a l'altre costat, 2 colles més convidades, com són les Joves de Valls i també la Jove de Tarragona, que seguirà l'Àlex. Doncs sí, una colla clàssica aquí a Vilanova, com és la Jove de Tarragona, i una altra que s'estrena enguany per aquesta circumstància que dèiem del 50è aniversari dels bordegassos, la colla Joves Xiquets de Valls. Uns objectius similars a les 2 colles, sobretot descarregar el primer castell de 9 pisos de la temporada. La Joves ja l'ha intentat, ja l'ha carregat fins i tot, però no l'ha descarregat. La Jove de Tarragona vol fer un salt avui de qualitat endavant perquè vol passar dels castells bàsics de 8 que ha fet fins ara fins al 4 de 9 en folre, que podria ser el gran objectiu dels tarragonins en aquesta tarda de dissabte aquí a la plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú. Toni Comas i Àlex Alonso a peu de plaça, els comentaris tècnics Aina Mallol, benvingut. Molt bones. Avui podria ser un punt d'inflexió per algunes d'aquestes colles? Pràcticament per totes. Tinc la sensació que els reptes que es plantegen totes les colles són ambiciosos i que, per tant, veurem si aconsegueixen fer aquest salt de qualitat que totes busquen. Doncs veurem si s'aconsegueix. Comença la Diada de les Neus, enguany, excepcionalment, amb 4 colles. Mario, què? Mario, què? Com estàs? Estàs bé, Vale. Vinga, va, terços del 3 amunt. 5 de 7, bordegassos de Vilanova és el primer castell de la Diada de les Neus 2022. Hem sentit que donaven les ordres terços amunt, els terços de la part del 3 pujaven, ara situen també els terços de la part del 2. És el primer castell dels bordegassos de Vilanova avui a la plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú, que com sempre presenta un aspecte magnífic. Aquest és el millor castell que han fet des de la represa. Els bordegassos de Vilanova situem la represa a l'1 de setembre de 2021, l'any passat. Doncs aquest castell és el millor castell que han fet. El van fer a la Grallada, en una diada seva, el 19 de juny, fa una miqueta més d'un mes. S'han situat ja quarts d'aquest 5 de 7, un castell, ja sabeu, composat per un 3 i darrere de la rengla del 3 hi ha enganxada una torre, un 2. Entren dosos de la part del 3, entren també dosos de la part del 2. Amb aquesta imatge es veu perfectament dosos de la part del 3 a l'esquerra, dosos de la part del 2 a la dreta. Ja estan tots lligats i ben agafats. Mentrestant, evidentment, la gent del tronc amb la màxima concentració per descarregar un castell que va perfecte, va clavat, va sense problemes. I la canalla que està tirada tot amunt. Acotxadors i l'enxaneta, que haurà de fer 2 aletes per coronar aquest castell. Aquí teniu ja l'arribada dels acotxadors, molt bé, primer llancen el peu. Mira, doncs ho fan al mateix temps, Màxima sincronia entre els acotxadors dels bordegassos de Vilanova. Només quedarà l'enxaneta, ja tindrem el primer castell. Recordeu, ha de fer 2 aletes. L'enxaneta dels bordegassos de Vilanova amb la primera aleta. El castell encara no està carregat, a punt de fer-lo. Primera aleta, ara sí, a punt de carregar-lo. 5 de 7, bordegassos de Vilanova a casa seva. Li costa una mica, acabar de traspassar. Sí! Ara sí, 5 de 7 carregat dels bordegassos de Vilanova. Clavat, una estampa, perfecte, immaculat, immillorable. Està perfecte, no pateix ningú. Les mides idònies, la canalla perfecta, que ja surt. No li dona cap dificultat ni a segons, ni a terços, ni a quarts. I el gran repte arriba a la segona ronda. Serà el 2 de 7, fixeu-vos, M'arribaria a dir que hi ha un punt de relaxació fins i tot en la cara dels castellers dels bordegassos que tenen aquest castell. Dominadíssim, sortida de les parelles de dosos. Primer, la parella de dosos de la part del 2, ara la parella de dosos de la part del 3. Els bordegassos de Vilanova descarreguen un impecable 5 de 7 per començar la seva diada, amb l'alegria, evidentment, de la gent més joveneta de la casa. Sortida de quarts, Aina, 5 de 7, impecable. Anem a veure aquí com s'ha entrebancat una miqueta l'aixecador
que puja, és pràcticament el que no veiem. Sí que anem veient les seves mans a poc com van pujant, que queda a la nostra dreta, i aquí, pobre, s'ha encallat una miqueta, però finalment ha pogut, doncs, aquí, aquestes relliscades que a vegades també passen factura, perquè ja veieu que l'enxaneta va tirant amunt i ara sí que se n'han sortit, i veurem com es col·loca l'aixecador i els dos aixecadors, de fet, s'han col·locat pràcticament alhora. Sí. I veurem a la traspassada això que dèiem. Si ho veieu, l'aixecador de la banda del 2 és bastant gran i les cames li queden com bastant obertes. Llavors, a l'hora de passar l'enxaneta, com que deuen tenir una mida bastant semblant, doncs és allò que li ha costat una mica fer aquest pas de poder encavalcar-se d'un cantó a l'altre. Ara aquí veiem aquesta aleta. Molt bé. És que a més, la mida és molt bonica de 5 de 7. Sí, no han patit absolutament res. Jo tinc la sensació que si ara que anirem a peu de plaça ens diran estaven còmodes. Doncs mira, fem una cosa, preguntem-los en el moment que veiem... Aquí com s'ha entrebancat aquest momentet, això que dèiem de la cama, però després han sortit i no han tingut cap problema. Ha tingut una petita dificultat per fer la segona aleta, però vaja, no ha patit absolutament ningú. Quarts del 4, quarts del 3... La Jove de Tarragona obre la Diada de les Neus 2022 a Vilanova i la Geltrú amb el 7 de 8. Un castell molt poc habitual en la seva trajectòria, molt poc habitual. De fet, només l'han fet 4 vegades, l'han descarregat 4 vegades, d'aquells castells que puja molta gent. També de doble estructura, com hem vist abans amb el 5 de 7. Abans era un 3 més un 2, ara és un 4 més un 3. Fixeu-vos aquesta imatge. Aquí en primer terme veieu el 4, ara el veieu, i darrere d'una de les agulles del 4 veieu un 3 enganxat. Aquí es veu perfectament, a la dreta el 4, a l'esquerra el 3. El 7 de 8 que ja té col·locats els 15 d'aquest castell i la canalla està tota tirada amunt. Sentim des de la pinya com es demana que segueixin, que tirin amunt la canalla més petita. Dosos que estan arribant a la seva posició i també tant els acotxadors com l'enxaneta que també ha arrencat el seu camí per coronar per 5a vegada en la història de la Colla Jove aquest castell de mida moderna i d'estampa moderna i de visió moderna, perquè és un d'aquests castells que s'han incorporat a l'era moderna al món castellà. A punt d'entrar ja els acotxadors, tant el de la part del 4 com el de la part del 3, un castell que de moment el tenen molt ben controlat, estan a punt de coronar-lo, ja gairebé el tenen, l'enxaneta s'espera al pis de dosos ajudant a l'acotxador de la part del 4, fa les darreres passes, Jove de Tarragona, 7 de 8, primera aleta, el castell encara no està carregat i ara té allò tan difícil de traspassar d'un pont de dalt a l'altre pont de dalt, fixeu-vos, ara baixa d'un, ara se'n va cap a l'altre, buscar l'altre per encavalcar-se al segon pont de dalt, a punt de coronar-lo, ara sí que ja el té la Jove gairebé, a punt de carregar-lo, sí! 7 de 8 de la Colla Jove, xiquets de Tarragona, que de moment no presenta massa dificultats, tot i que potser els pisos superiors s'està complicant una miqueta, però amb la sortida de doso això s'hauria de solucionar, s'hauria de tranquil·litzar, i és la millor manera de començar aquesta Diada de les Neus. Atenció, perquè el salt és majúscul que prepara la Colla Jove. Salt majúscul, aquest és el millor castell d'enguany. Aquí veiem la repetició del castell. Hi ha coses curioses, Carles, perquè a vegades els aixecadors es situen de maneres diferents. M'ha sobtat molt que donava molt la sensació de que es miraven entre si. A vegades normalment queden els dos mirant en fora o cap a una banda. Aquí ho veureu, que es queden els dos aixecadors mirant entre si i l'enxaneta, que moltes vegades fa el traspàs de faixa a faixa, ha baixat fins a baix i ha tornat a posar. Això... Mira, estan encarats, és veritat. Sí, és molt curiós, que moltes vegades... Mira, ara. I ara aquí veureu aquest traspàs de l'enxaneta, quan normalment algunes, per donar-li una mica més de rapidesa, va de faixa a faixa, en aquest cas no. Heu vist com baixava fins a baix de tot, feia el pas per tornar a començar. Clar, això de no fer el pas segurament és perquè també s'estan mirant, no? Si s'haguessin col·locat al revés, podria haver fet aquesta passa una mica més àgil per traspassar el castell. A lluitar! No s'ho pensen dues vegades els castellers de Vilafranca en tirar amunt el seu primer castell. Un castell de nou, el 3 de 9 en folre. No s'ho ha pensat dues vegades en Xisco Benet al cap de colla per dir vinga, va, doncs endavant i a treballar-lo. Aquest 3 de 9 en folre que ja han descarregat aquesta temporada. De fet, són els reis d'aquest castell aquest any 2022. Altres colles també l'han fet, però ells són qui l'han fet més vegades. Ja veieu que amb els quarts col·locats han entrat els 15 i ara arriben les sisenes a la seva posició. Sisenes del 3 de 9 en folre dels castellers de Vilafranca. Déu-n'hi-do castell per obrir la Diada, però Déu-n'hi-do que es podria presentar darrere d'aquest castell, perquè, atenció, podria arribar la gamma extra, podria. De moment, centrem-nos en això, en el 3 de 9 en folre, amb els 600 col·locats, la plaça expectant.
plaça que presenta un aspecte immillorable. També la plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú, que celebra la Festa Major de les Neus. Entrada de dosos del 3 de 9 en folre dels Castellers de Vilafranca. Ja només queda la canalla més petita, la cassoleta que arriba a l'alçada de dosos. Hi ha hagut una petita dificultat, però vaja, superada sense problema. La cassoleta que busca la seva posició ja al castell. L'enxaneta també arriba a la posició de dosos. La cassoleta que llença un peu, acaba de situar l'altre peu, l'ajuda l'enxaneta, només quedarà coronar-lo. L'enxaneta que fa les darreres passes, a punt de coronar-lo. 3 de 9 en folre, Castellers de Vilafranca, sí! 3 de 9 en folre amb un lleuger tremolí, però bé, de moment el tenen molt controlat. Sortida de l'enxaneta, bé, compte ara, és un moment clau d'aquest castell, surt bé, surt neta l'enxaneta, no hi ha hagut cap problema pel castell, per l'estructura, pel tronc central, ha sortit també la cassoleta neta, cap problema, sortiran també els dosos, i en el moment que surtin segurament els sisens podrem considerar gairebé descarregat ja el 3 de 9 en folre dels Castellers de Vilafranca, serà el 5è. 3 de 9 en folre, descarregat aquesta temporada, ha sortit ja tota la canalla, ha sortit ja tot el pont de dalt, surten ara les sisenes del castell, sisenes del 3 de 9 en folre d'aquests Castellers de Vilafranca, doncs l'han tornat a fer, l'han tornat a passejar, l'han passejat per Tarragona, l'han passejat per Altafulla, l'han passejat per Lloret de Mar, l'han passejat per Mataró, el passegen per Vilanova. Era aquell petit tremolí, potser estava una mica tancat pels pisos, sobretot de 15 i de 600, no? I això és el que al final et fa ballar una mica, però a la mida però dic un lleuger tremolí, però controladíssim per l'estructura i l'experiència d'aquests castellers. És per dir alguna cosa i per analitzar alguna cosa, també, perquè si no ens traurien la feina, Carles. A tu segur que no, Aina. Aquí veieu, el moment de la carregada i aquest lleuger tremolí que us estàvem explicant, però és veritat. Clar, potser tens el cap posat en un altre moment i l'aixecador és també ha aquest el tingut moment. un petit dubte, no? Sí. Allà al moment de 600, no? Que l'hem vist que com posava la mà al peu, vull dir, s'ho ha pensat una mica i ha allargat una miqueta més el temps del que seria habitual d'un 3, però vaja, no ha perillat en cap moment aquest castell. Tancarem la primera ronda de la Diada de les Neus a Vilanova i la Geltrú amb el 5 de 8 de les joves. Ells són els dominadors d'aquest castell aquesta temporada, perquè la joves ha descarregat el 5 de 8 6 vegades aquesta temporada. A la plaça del Pati, per completes, per Sant Joan, al Pla de la Seu a Tarragona, a la Riera de Gaià i al quadre de Santa Rosalia de Torredembarra. I ara tornen a provar el 5 de 8. Això són clares intencions de mirar cap al futur i de dir, i si li pugem un pis més a aquest 5 de 8? Doncs segurament aquest és un dels grans objectius, no sé si del mes d'agost o no, això ens ho hauria d'explicar el seu cap de colla, però segur que serà un dels grans objectius de les joves. Tronc central del 5 de 8, ja tot damunt de la pinya, 15 col·locats, els de la part del 3 i els de la part del 2, i només queda la canalla més petita, els ponts de dalt, que també, fixeu-vos com tiren amunt arribant ja a l'alçada de 15. Primer, els dosos de la part del 3, sentint que diuen que està perfecte des de la pinya. El castell està perfecte, efectivament entren dosos de la part del 3, bé, entren ara dosos de la part del 2, bé, el castell de moment es veu ferm, bona estructura, entren ja els aixecadors de la colla joves, xiquets de Valls, aixecadora de la part del 3 situada, arriba també l'aixecadora de la part del 2, recordeu, són dues aletes per considerar carregat aquest castell, ara farà la primera aleta l'enxaneta, encara no està coronat el 5 de 8, passeja per allà dalt en un exercici complicadíssim, sí! 5 de 8 de les joves de Valls, que també té un lleuger tremolí, però vaja, també té tanta experiència al tronc d'aquest castell que no haurien de tenir cap problema per descarregar-lo. Sortida de la canalleta, l'enxaneta, les aixecadores que surten de la colla joves sense dificultats i sense fer patir l'estructura del castell. Ara es deixen de braç també dosos. Serà un altre 5 de 8 al sarronet de les joves. 7 5 de 8 al sarronet de les joves. Ara pateix una miqueta més el castell, però vaja, ara no hauria de tenir problemes per descarregar-se. Surten 15 a la part del 2, surten 15 ara també de la part del 3 de la colla joves. Déu-n'hi-do l'historial que tenen amb aquest castell. I ara, clar, igual que dèiem abans amb els Castellers de Vilafranca i el futur del 3 de 9 en folre, aquí es anar marcant el calendari les diades on pot anar, per què no, en el seu dia, un 5 de 9 en folre. Aquí veiem la repetició. Mireu l'enxaneta, és que m'he estat fixant que ha fet pràcticament 3 passes a tots els pisos. Molt bé. És
molt, molt ràpida. Ara veureu amb la rapidesa amb la que traspassa. Pràcticament no estava col·locada l'enxaneta, que veureu com s'ho va mirant. Mira, s'està mirant ràpidament, diu, a veure, col·loques o no? És veritat. Sí, ara passaré. Brillo. I mira, rapidíssima aquesta traspassada que ha fet donar pressa a l'aixecador de la banda del 2. És boníssima aquesta imatge, efectivament, demanant brillo, demanant una miqueta de brillo als seus companys. Mira, és que aquí ara ho veurem, com ha fet aquesta passada, aquí es va mirant, diu, i aquí ja ho veiem, que ella, de seguida que l'aixecador de la banda del 2 tenia un peu, ja ha començat a fer la passada, i aquí ha traspassat, i fantàstica aquest pom amb aquest primer pla. Això que dèiem, el dosos oberts d'aquí es veu gran, però suposo que és a poc anar introduint peces noves per poder, somiar, anar polint els detalls per poder pensar en això que dèiem, Carles, en pujar aquest castell un pis més. Diada de les Neus, Vilanova i la Geltrú 2022. Primera ronda acabada, tot perfecte. 5 de 7 bordegassos, 7 de 8 joves, 3 de 9 en folre verds, 5 de 8 joves de Valls. Reserva't allò més teu per descobrir allò més nostre. Emocionat amb el mar, amb el riu i amb els teus, tu ets el protagonista. Descobreix els aromes d'una terra cuidada des de l'estima. Reserva't un tros de la biosfera. Després del 5 de 7 a la primera ronda, toca el 2 de 7 a la segona ronda. Bordegassos de Vilanova. 50 anys de castells a Vilanova i la Geltrú des de 1972. Acaben de rebre ara fa unes setmanes la Creu de Sant Jordi i els bordegassos que ataquen el 2 de 7. Un castell que no proven des del 2019. Massa temps hem estat sense castells, massa temps sense bordegassos, massa temps sense estar a les places. S'han situat ja quarts del castell, entren dosos. Això ha d'anar amb màxima sincronia, no ha de patir cap dels integrants del tronc, entren els dosos i ara ve la feina, La feina ve ara, quan tens ja els dosos col·locats, quan comença a pujar l'acotxador i quan l'enxaneta ja s'espera també per arrencar. Fixeu-vos, el camí va bé, el camí va pujant, arriba ja gairebé a l'alçada de dosos, ha arrencat ja l'enxaneta, és el 2 de 7 de bordegassos que té el tremolí lògic de ser el primer des del 2019, ja tenim situada l'acotxador del 2 de 7 de bordegassos de Vilanova, va que només queda l'enxaneta, remena, treballen molt, terços, quarts, a punt d'arribar, ai, es trenca. Ha acabat saltant el 2 de 7. Es feia venir una mica, Carles, les quarts estaven molt incòmodes en la seva posició i finalment el castell ha acabat cedint. Ha començat a treballar una mica massa aviat, perquè veieu els quarts que s'estaven sobretot estirant molt, mentre els terços estaven tancant les quarts i veieu cada cop s'estaven estirant més. I amb la passada de l'enxaneta el castell no ha pogut aguantar. Donava moltes pistes de que no anava massa bé, Carles. Hi havia nervis, hi havia tremolor, hi havia posicions gens còmodes. Molta suavitat! Després de desmuntar dos peus, la colla jove Xiquets de Tarragona tira amunt el primer intent de Castell de Nou des de Santa Teresa 2019. Aquell dia van descarregar el 4 de 9 en folre. A la plaça Vella del Vendrell, avui hi tornen. Gairebé 3 anys després, la jove fa sonar les gralles del 4 de 9 en folre amb els quarts col·locats en dit amunt. 15 s'acaben de situar, entren 600 fins aquí a l'assaig. Ho han fet diverses vegades, la jove. 600 col·locats del 4 de 9 en folre i ara arriba la feina. Dosos, acotxador i enxaneta. Han arrencat tots ja, Dosos a l'alçada de 600, acotxador a l'alçada de 600, enxaneta que comença a pujar, el castell té un lleuger tremolí, es tanca pels pisos superiors. Veurem si això no els obliga a treballar més del compte. Entrada de dosos de la colla jove, dosos del 4 de 9 en folre, que ara ja estan drets, només queda la canalla més petita, que és rapideta, a punt d'arribar ja a l'acotxador, a punt de situar-se en la seva posició. L'enxaneta fins i tot s'esperarà, 4 de 9 en folre de la colla jove, ja gairebé el tenen, atenció que el carreguen, atenció que tornen a fer el Castell de Nou la colla jove, el tenen, el fan, sí!
4 de 9 en folre, Colla Jove, està bonic, està molt xulo, està guapo, sortida de l'enxaneta, sortida de l'acotxador, el Castell ara comença a remenar, els pisos superiors hauran de donar el gas al límit gairebé, sortida de dosos, 4 de 9 en folre de la Colla Jove. Aquesta temporada és un Castell molt exigent, surten ja els dosos, a punt de sortir els sisens, el tenen, el descarregarà la Colla Jove. Quin salt de la Jove, quin salt de la Jove aquesta temporada brutal, del 4 de 8 i del 3 de 8, avui el 7 de 8 i el 4 de 9 en folre, el descarrega la Jove, gairebé 3 anys després, el Castell de Nou, 4 de 9 en folre, Aina. Gran notícia de la Jove de Tarragona, que la veritat, només s'ha complicat una miqueta per dalt i han de posar una mica més de gas, però el Castell l'han resolt molt bé. M'acaba d'impressionar la Colla Jove amb aquest 4 de 9 en folre, les abraçades, evidentment, de la gent de la Jove, perquè aquest Castell era importantíssim per ells, el salt de qualitat. Com ho necessitaven. Doncs ara aquí veiem aquesta repetició, mireu com es col·loquen els dosos, aquí veieu com els sisens s'han anat tancant una miqueta, i aquí és on el Castell, però la veritat és que la canalla ha sigut rapidíssima, molt decidida per fer l'aleta aquest Castell, fins i tot l'enxaneta s'ha hagut d'esperar uns instants, i quan ha vist que l'aixecador estava col·locada, doncs ha traspassat el Castell. Jo crec que ni ells s'esperaven que anés tan bé, no sé si dir-ho així, Sí, tinc la sensació que és això, només ha donat una mica de feina, és que els que veiem treballar una mica més és aquest pis de sisens, perquè la resta veiem segons, terços, quarts, treballar doncs molt còmodes aquest Castell. Vinga, concentrades, Després de l'eufòria de la Colla Jove Xiquets de Tarragona, els castellers de Vilafranca volen fer exactament el mateix. Cridar d'eufòria a l'hora de descarregar aquest castell. Torre de nou amb folre i manilles. No es prova des de Tots Sants del 2019 per part de la colla dels Verds. Cisco Benet ha dit amunt quan ha vist col·locats els quins perquè ho veia bé. I el castell tira amunt, folre i manilles, gamma extra. Van fer un castell de gamma extra al Pla de la Seu a Tarragona, davant de la catedral. Era el Pilar de 8 amb folre i manilles. Però aquest és el 2 de 9 amb folre i manilles. Plaça de la Vila, Vilanova i la Geltrú. En directe a la xarxa de comunicació local. Entren dosos. I ara arriba la feina pel castell. De moment diu el Cisco que està perfecte. Són els grans dominadors, són els reis d'aquesta estructura. Són d'aquella colla que encara que pateixi l'acaben descarregant. Fixeu-vos que encara s'espera l'enxaneta per arrencar. Els dosos tancadíssims, aquí els teniu. A punt d'arribar ja la cassoleta a la seva posició. Estan tancadíssims els dosos, esperant que no pateixi en el moment d'entrada de cassoleta i d'enxaneta. Arriba la cassoleta a la seva posició. Fixeu-vos que ràpida l'enxaneta. Compta amb els castellers de Vilafranca, que ja gairebé el tenen. Arriba la cassoleta, se situa, llença un peu. Ara llença també l'altre. L'enxaneta ja s'espera per coronar el castell. 2 de 9 amb folre i manilles el tenen. Castellers de Vilafranca, els Verds! Sí! Sí! 2 de 9 amb folre i manilles, el tornem a veure! El tornem a veure! Benvingut, 2 de 9 amb folre i manilles! Sortida de la cassoleta ara, ha sortit ja l'enxaneta! Compte que està tancadíssim, com treballen, com el gestionen, es trenca! S'ha acabat trencant pels quarts, diria, 2 de 9 amb folre i manilles, 15, pels 15, 2 de 9 amb folre i manilles, carregat. Quina llàstima, havíem passat quasi el moment més complicat, però just quan anaven a sortir ja els dosos s'ha acabat trencant entre l'encaix, entre els quarts i els 15 del castell. Aquest pis de sisens també estaven treballant molt tancats, gens còmodes, i ara veureu, si ho veieu, no? Ha sigut molt lenta aquesta entrada a l'aixecador. Està lentida, la imatge, sí, un punt de lentida. Sí. Però aquí també s'ha encallat una mica aquí en aquesta entrada dels dosos. Aquí tira un peu i sort que l'enxaneta sí que ha fet via, Però s'ha esperat una estoneta aquí, fixeu-vos. S'ha arribat a esperar. Clar, tot això castiga moltíssim un castell tan fràgil com aquesta torre de 9 amb folre i manilles dels castellers de Vilafranca. Aquí, sobretot, mireu aquest encaix entre el quart i el quint. Aquí a la sortida veurem com surt ara el castell i com marxa una mica, sobretot en aquest canvi de pes, quan anaven a treure el peu als dosos, la sensació és que el castell ha sigut més l'encaix amb el folre i les manilles, més l'encaix del quart amb les manilles. Com si s'hagués enfonsat, no?
La colla joves Xiquets de Valls vol afegir-se en aquesta segona ronda a les emocions de la jove de Tarragona i dels castellers de Vilafranca. 3 de 9 en folre és el repte, carregat per Sant Joan. Intent desmuntat al quadre de Santa Rosalia a Torredembarra. Deuen des de la pinya, diuen, té una mida perfecta. S'han situat ja quarts i quints, entren sisenes del 3 de 9 en folre i d'aquí una estoneta veurem pujar l'Edurne, que avui fa anys, que avui fa 7 anyets, l'aixecadora de la colla joves Xiquets de Valls. Sisens del 3 de 9 en folre de les joves situats, és el tronc central i ara queda segurament allò que li dona dificultat al castell. La canalla més petita, dosos, aixecadora i enxaneta. Està molt bé, ho estan dient, vinga, dosos que arriben a l'alçada de sisens. És veritat, el castell de moment puja molt bé. Ara amb l'entrada de dosos encara ho reblen més dient que està perfecte des de la pinya. És el Salvador Ramon, excap de colla també en el seu dia. Dosos col·locats ja del 3 de 9 en folre de les joves. Ja només queden les més petitonetes. Vinga, Edurne, som-hi. Guany s'estrena amb la colla joves. Arriben ja gairebé les dues al mateix temps. L'enxaneta ajuda a l'aixecadora. Ja tenim l'aixecadora de la colla joves. Va, ja està el 3 de 9 en folre. El tenen, el recuperen. 3 de 9 en folre, colla joves. Sí! 3 de 9 en folre. Bé, està guapo. Està xulo. A descarregar-lo. Sortida de l'enxaneta, sortida de l'aixecadora. Ara pateix potser una miqueta el pis de terços. Ho gestionen molt bé el pis de quarts. Serà el primer de la temporada. Continua les joves sortint els dosos ara en aquest moment. Primer es deixen de braç amb suavitat, fixeu-vos, No volen fer patir l'estructura, no volen fer patir cap de les seves companyes del pis de sisens. Ja el tenen, ja el té les joves, el primer de la temporada el descarrega. Està tocada amb una vareta màgica la diada de les neus a Vilanova i la Geltrú, perquè les joves també celebra a la segona ronda de la diada el castell de nou descarregat. El primer de la temporada, el primer des de la represa per la colla joves. Sortida de 15, 3 de 9 en folre. Després del 5 de 8 a la primera ronda, 3 de 9 en folre descarregat, colla joves, segona ronda. Aquí veieu l'Edurne com es col·loca d'aixecadora, pensant en quin bon regal que seria descarregar aquest castell. Boníssim. I aquí veiem com traspassa l'enxaneta. És que sembla fotografia, realment. El castell ha anat molt parat, ha estat molt tranquil. Intent de 2 de 7 dels bordegassos de Vilanova, el 4 de 9 en folre de la jove de Tarragona, el 2 de 9 en folre i manilles carregat dels castellers de Vilafranca i les joves de Valls que ha fet el 3 de 9 en folre. Sonen les gralles novament pels bordegassos de Vilanova. A la primera ronda han descarregat el 5 de 7. Ha quedat intent el 2 de 7 a la segona. Ara, 4 de 7 amb l'agulla, un castell que aquesta temporada ja han fet en diverses ocasions i que no els hi hauria de donar massa feina aquest 4 de 7 amb l'agulla. 2 descarregats en aquesta temporada. Un castell composat, ja ho sabeu, per un 4 de 7 i entremig un pilar de 5. El castell el considerem carregat quan els segons es deixin de braç. Quartes situades d'aquest 4 de 7 amb l'agulla de bordegassos de Vilanova. I puja la canalla. Dosos, acotxador i enxaneta que espera les darreres ordres que arribin des de la pinya. Sento la veu de l'Anna, diria, que és la cap de colla. Aquí, perfecte la vida, Dosos que entren ara en la seva posició. Aquí teniu com s'agafen de braç. I ara sí que ja ha arrencat l'enxaneta per coronar aquest 4 de 7 amb l'agulla. Aquest estava al programa, aquest castell. El que ens hagués agradat molt és poder explicar el 2 de 7 de bordegassos de Vilanova. Veig un dels dosos que patirà ara amb l'entrada de l'acotxador. Li costarà una miqueta. Mira, ha recuperat la posició. Bé, cap problema, no passa res. Ha recuperat la posició. Entra l'acotxador de bordegassos de Vilanova. Ara traspassarà l'enxaneta, però el castell encara no estarà carregat, Recordeu, fins que els segons es deixin de braç. Traspassa l'enxaneta, fa l'aleta. Ara ho fa amb tranquil·litat, compta la sortida, que sigui suau, que no hi hagi problemes, es comença a confeccionar el pilar de 5, fixeu-vos, ja està el terç col·locat, arriba quart de pilar de 5 de bordegassos de Vilanova dins d'aquest 4 de 7, ha sortit ja l'enxaneta i ara l'aixecadora, la cotxadora del pilar, que se situarà d'enxaneta, la cotxadora del 4 de 7 se situarà d'enxaneta, ara, fixeu-vos, aquest moment l'ajuda a dosos, aquesta és la imatge, boníssima, com busca la posició, el pilar costa una miqueta. Ara, llença un peu, l'hem vist clarament, s'ajuda
del cap d'una de les quarts per mantenir l'equilibri, i ara amb els dosos que es començaran a deixar de braç arriba aquell moment clau de que ningú toqui el pilar, que no balli massa, que l'estructura estigui sòlida, aplaudiments a la plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú. La imatge és espectacular de la gent aplaudint. Teníem ganes de castells, tornen els grans castells i hem tornat a la xarxa de comunicació local. Ja ho vam fer la temporada passada, però avui és d'aquells moments especials. Sortida de terços, es deixen d'abraçar els segons, a punt de carregar-lo. Sí! 4 de 7 amb l'agulla, carregant Bordegassos de Vilanova, i l'ovació de la plaça de la Vila és d'aquelles xules, boniques per la colla, pels Bordegassos, pels 50 anys, per la Creu de Sant Jordi, per tants i tants i tants anys donant-nos tantes alegries. Entren dosos. Ai, no esperem. Ara veiem l'entrada ja de dosos i només queda acotxador i enxaneta per acabar de rematar aquest 3 de 8, que potser és el castell que els hi està patint. Semblava que els deures podrien estar fets ja, però aquí no et pots despistar ni una miqueta. Entrada ja d'acotxador del 3 de 8 de la colla jove Xiquets de Tarragona, només queda l'enxaneta, les darreres passes, ara s'encavalca, a punt de carregar-lo, ja el tenen, 3 de 8, sí! Colla jove Xiquets de Tarragona, després de descarregar en primera ronda el 7 de 8, estrena aquesta temporada, i el 4 de 9 en folre, estrena també aquesta temporada, el 3 de 8, descarreguen, vaja, van en el camí de descarregar en aquesta tercera ronda de la Diada de la Mare de Déu de les Neus, des de Vilanova i la Geltrú, 90 i tants, gairebé ho han descarregat tot el que han provat, Abans ho explicàvem, han vingut aquí 17 vegades i tots els castells els han descarregat excepte un en el seu dia, que va quedar carregat el 4 de 9 en folre. Sortida ja d'aquí. És veritat que quedarà a veure com acaben polint aquest 3 de 8, que estem veient ara en repetició les nostres imatges, perquè ja ho veieu, s'ha anat tancat bastant, sobretot pel pis de quins, a quarts ha donat també una miqueta de feina i potser s'ha obert per les parts baixes del castell. Aquí es col·loca l'aixecador i veurem com traspassa l'enxaneta. Aquest lleuger tremolí, aquesta sensació de que el castell s'haurà de polir si es vol pujar damunt un folre. Tot el contrari una mica del que hem vist del 4 de 9 al folre, que ha sigut un castell que han fet. Jo crec que fins i tot a ells els hi ha sorprès amb la facilitat en què l'han fet. Avui la jove realment demostra que està aquí, que té molt de recorregut per endavant i que els reptes, quan se'ls proposa, els fa. Sí, al final ja ho dèiem fa 2 setmanes que teníem molt bon treball d'algunes estructures a l'assaig i que faltava rodatge a plaça d'altres castells per poder fer aquest pas endavant. Avui la idea era fer-ne un, però la setmana a nivell d'assaig ha estat molt positiva, la colla estava amb moltes ganes i hem decidit fer aquest 4 de 9, que crec que tothom ha vist que ha anat molt bé, que no és portar un castell a la babalà, sinó que el teníem treballat, i esperem les properes setmanes continuar fent passes endavant. Tenim estructures com el 5, com el 2, que han de sortir a plaça, que han d'acabar de madurar una mica més a l'assaig, però no volem parar de créixer. Al final la colla jove és una de les colles importants del país i hem de continuar amb això. Hem trigat una mica en arribar-hi, però hem de mantenir el nivell i donar cada dia que puguem un pas endavant més. Francisco Benet, el cap de colla dels castellers de Vilafranca, demanava concentració als seus castellers per completar la Diada de les Neus pilar a banda. Completar, després de descarregar el 3 de 9 en folre i carregar el 2 de 9 en folre i manilles, o torre de 9 en folre i manilles, amb el 4 de 9 en folre, un castell que aquesta temporada van descarregar el Pla de la Seu a Tarragona i a la Diada de les Cultures a Altafulla, a més també de les Santes de Mataró. Avui a Vilanova i la Geltrú també volen completar aquest 4 de 9 en folre, que ara té 6enes que entra a la seva posició i ja les tenim dretes. Per tant, tronc central del 4 de 9 en folre dels castellers de Vilafranca, que ja està perfectament damunt del folre i la pinya de la colla verda dels vilafranquins.
que el 30 d'agost per Sant Fèlix té a l'horitzó marcat, evidentment, en vermell la diada. Entren dosos ara mateix, ja està perfecte, diu el Cisco, entren dosos del 4 de 9 en folre, només queda la canalla més petita, només queda Cassoleta i Enxaneta d'aquests castellers de Vilafranca, que tornaran a repetir, si continuen així, el 4 de 9 en folre aquesta temporada 2022. Entra la Cassoleta, ja la tenim situada, arriba també l'Enxaneta per coronar el castell, 4 de 9 en folre, castellers de Vilafranca, ja el tenen, sí! 4 de 9 en folre, plaça de la Vila, novament a Vilanova i la Geltrú, planten un altre castell de nou, tornen a posar un castell de nou al seu sarronet. Sortida d'Enxaneta, sortida de Cassoleta dels castellers de Vilafranca, el castell que, vaja, el tenen dominadíssim aquesta temporada, perquè, insistim, el descarreguen ara per quarta vegada ja, demana suavitat la sortida de dosos al cap de colla, ho han fet, surten suaus, aquí teniu la imatge de la sortida ja del pis de 600, el castell, per tant, s'acabarà descarregant aquest castell dels castellers de Vilafranca. Segurament s'ha obert una miqueta aquest encaix entre el segon que veiem a les nostres esquenes i el que queda a la banda de l'esquerra, però vaja, per dir un detall, però la veritat és que li tenen la mida molt ben agafada al 4, quan històricament també havia sigut un d'aquells castells que els havia donat problemes als castellers de Vilafranca. I no només això, Carles, sinó tu caus de Torre de Nou en folre i manilles i no has de tirar 2 pisos enrere, sinó que tens el 4 de 9 just a sota per refer-te d'una caiguda. Jo crec que això diu molt de la gamma que està tocant els castellers de Vilafranca, de les ganes que en tenen i dels reptes de futur que es plantegen. Vinga, som-hi, xatos, va! La Joves de Valls vol completar la seva millor actuació de la temporada i per fer-ho tira el 2 de 8 en folre, després de descarregar el 5 de 8 i el 3 de 9 en folre a la primera i a la segona ronda de la diada. I aquí teniu ja com el pis de quintes s'acaba de situar ara mateix. Terços i quarts han donat l'aprovació per tirar-lo amunt, han arrencat les quintes i s'han situat, arriben dosos i també buscaran la seva posició en aquest castell de la Colla Joves, buscaran descarregar el segon d'aquesta temporada. El castell rei de la temporada per les Joves és el 5 de 8, descarregat amb el de 8 7 vegades aquesta temporada. I la Joves té ganes de tornar a descarregar aquest 2 de 8 en folre que s'havia quedat en intent desmuntat les 2 últimes vegades que l'havia provat. Ja estan situats dosos, ja només queda acotxador o aixecador, com dirien a Valls, i Enxaneta de la Colla Joves Xiquets de Valls. A punt d'arribar ja l'aixecador, ara llença un peu damunt de l'espatlla d'un 2, ara situarà l'altre, aixecador del 2 de 8 de la Joves situat, només queda l'Enxaneta a punt de traspassar, són les darreres passes, s'encavalca, peu damunt de l'espatlla d'un 2, ara l'altre, sí! 2 de 8 en folre, Colla Joves Xiquets de Valls, castell carregat, i la veritat és que es veu guapo, La veritat és que es veu bonic, sortida ja de l'Enxaneta, ara surt també l'aixecador de la Colla Joves, potser l'hauran de treballar una miqueta més a l'hora de descarregar-lo ara, però vaja, van camí de descarregar-lo al segon de la temporada, sortida neta, bona, d'aixecador i Enxaneta de la Colla Joves, es deixen de braç els dosos d'aquest 2 de 8 en folre i el castell l'acabaran descarregant, exhibició de les Joves de Valls avui a Vilanova, també importantíssima, perquè és la millor actuació que han fet aquesta temporada, perquè descarreguen els 3 castells, perquè es treuen l'espineta del 3 de 9 en folre, perquè recuperen el 2 de 8 en folre, perquè ratifiquen el 5 de 8. Vaja, que la diada d'avui de les Joves és d'aquelles que l'autoestima et puja moltíssims punts. I amb la repetició d'aquest 2 de 8 en folre de la Colla Joves, que aquí veiem com l'Enxaneta ha hagut de fer 2 passetes més per encavalcar-se, però que s'han pogut anotar sense complicacions. La veritat és que tenen molt bones sensacions amb aquesta alineació de 2 de 8 les Joves de Valls. Tercera ronda de la diada, Bordegassos, 4 de 7 amb l'Agulla, Jove de Tarragona, 3 de 8, Castellers de Vilafranca, 4 de 9 en folre, Joves de Valls, 2 de 8 en folre, han tornat els grans castells. Reserva't allò més teu per descobrir allò més nostre. Emocionat amb el mar, amb el riu i amb els teus, tu ets el protagonista. Descobreix els aromes d'una terra cuidada des de l'estima. Reserva't un tros de la biosfera. La plena la
Oliva i... 3 de 7 per tancar els bordegassos de Vilanova la seva actuació. 5 de 7, intent de 2 de 7, 4 de 7 amb l'Agulla, 3 de 7 ara, l'últim castell de la diada d'avui per aquests bordegassos de Vilanova. Em sap molt greu perquè tinc la sensació que avui joves, verds, surten d'aquesta diada amb aquest reforç del que han fet avui a plaça, del que han portat a la plaça de la Vila, de Vilafranca del Penedès, i em sap molt greu pels bordegassos perquè en l'any dels 50 anys acaben de rebre també la Creu de Sant Jordi, crec que es mereixien, de fet, es mereixen descarregar ja d'arrencada la festa major el 2 de 7, perquè el portaven treballat, perquè el portaven fet a l'assaig. No ha pogut ser, ara tanquen amb aquest 3 de 7, que a priori fins i tot no entrava ni en el programa de la diada d'avui perquè volien fer 5 de 7, 4 de 7 amb l'Agulla, 2 de 7. A punt d'arribar ja la cotxadora d'aquest 3 de 7 dels bordegassos de Vilanova, però ara vacances, bé, ara festa major, després vacances, i al segon tram de la temporada segur que els bordegassos fan el 2 de 7. A punt de coronar el castell, 3 de 7, bordegassos, sí! Castell sense problema, Castell que el tenen dominadíssim, Castell que aquesta temporada ja han descarregat 8 vegades, les 8 vegades que l'han intentat l'han descarregat. Per tant, és un Castell que tenen dominadíssim i que, insisteixo, segurament no els hagués agradat avui haver de portar plaça, però les circumstàncies han fet que l'hagin hagut de portar plaça. Sortida d'enxaneta, sortida també de cotxadora dels bordegassos de Vilanova, es deixaran d'abraçar els dosos d'aquest Castell, 3 de 7 descarregat, i jo insisteixo, ara festa major, que això és el més important per bordegassos, a gaudir i a xalar de la festa major. Aquest fantàstic 3 de 7 és que no ha tingut absolutament res, és un castell facilíssim, que no els hi ha costat gens als bordegassos, que aquí ja ho veieu, com es col·loca l'aixecadora, com traspassarà l'enxaneta, tothom al seu lloc. Bueno, un castell d'aquells que potser ni havien preparat a l'assaig. No, segurament que no. Ells volien fer el 2 de 7 claríssim. Bé, arribarà, No sé, els bordegassos és d'aquella colla de lluitadors i lluitadores que saps que tard o d'hora acaben fent els objectius. Adrià, tal com han anat els castells, el bé que els heu fet, dona la sensació que us heu quedat sense el premi merescut de la Torre de 7. Sí, correcte. Ha sigut una llàstima perquè havien fet molt bona feina durant l'assaig i ha sigut una llàstima. No volíem acabar amb el 3 de 7 perquè això volia dir que no havia anat bé la cosa, però bueno, no hem pogut tornar a repetir la torre perquè una quart se'ns ha fet mal, però si no l'haguéssim repetit perquè portava molt bona feina assaig, l'havíem descarregat 2 vegades i ha sigut una llàstima. Els nervis ens han passat factura. Podríem dir que avui acaba una mica la vostra primer tram de temporada, ara us queda festa major. Com us plantegeu el que queda? Doncs bé, seguint com ara, anar fent passet a passet, estrenant canalla, estrenant gent de tronc i quan arribin els castells arribaran. Senyores i senyors, nens i nenes, quina millor manera de tancar la diada dels castellers de Vilafranca que provant el pilar d'avui amb folre i manilles. Extraordinària la diada que ens han ofert avui a la plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú. Mare de Déu de les Neus, festa major. 3 de 9 en folre, 4 de 9 en folre, 2 de 9 en folre i manilles carregat, i ara pilar de 8. Ja l'han fet una vegada aquesta temporada, va ser a Tarragona, al Pla de la Seu, a principis del mes de juliol. Comencen amb pilar de 8, tanquen amb pilar de 8. Arribant ja la setena a la seva posició, i ara arribarà el moment clau, remunta ja l'enxaneta, comença a pujar pel quart, pel quint, l'esquena, sisena, i ara arribarà el moment de la motxilla d'entrada. És el moment clau d'aquest pilar, compte. Moment de la motxilla d'entrada, moment delicadíssim. El pilar de moment està molt bé. Ara arriba el moment de la motxilla d'entrada, moment clau. Castellers de Vilafranca, plaça de la Vila. Ara veurem com clava el genoll a l'espatlla. Posa el peu a l'espatlla, s'aixeca... Sí! Pilar de 8 en folre i manilles, Castellers de Vilafranca. Motxilla de sortida, moment clau determinant, treballa el quart, treballa el quint, motxilla de sortida de l'enxaneta superada, i si ara superen també la sortida de la setena del Pilar, descarreguen també el Pilar de 8 en folre i manilles, en una diada que ens retorna a la prepandèmia, en una diada que ens recorda una altra vegada que ens apassionen i tant els castells, en una diada on sembla que no hagi passat el temps, ja han passat 2 anys sense castells, 3 de 9 en folre, 4 de 9 en folre, 2 de 9 en folre i manilles, carregat Pilar de 8 en folre i manilles. Extraordinari. Quin tros de castell, Carles! El peu al seu lloc, el folre al seu lloc, les manilles
treballant còmodes per fer una autèntica exhibició de pilar. I això també ha tornat. És que l'han fet molt fàcil. L'han fet espectacular. És que veureu que fins i tot les motxilles no ens han fet patir en cap moment. Així com el Pla de la Seu va tenir moments molt delicats, és el segon de la temporada. Però tot i així, la sensació de millora és autènticament molt gran. Aquí veureu aquesta motxilla, aquí hi ha hagut res. Una petita flexió, però res, petitíssima. I el mateix amb la motxilla de sortida, molt suau. S'ha fet aquesta motxilla de sortida, el pilar magnífic. És que mireu el polre i les manilles, és que ningú es mou, tothom al seu lloc, pràcticament ni un peu, i aquí ho veieu, la sortida d'aquest pilar, que ja vam explicar la setmana anterior, no?, que el tenen, vamos, perfecte. És espectacular. Cisco, que important era acabar aquesta diada d'aquesta manera? Bueno, ja l'acabàvem bé, és a dir, 3 castells de nou, venim d'on venim, però bueno, tocava fer aquest pilar, tenim un pilar molt fort i l'hem d'aprofitar. Potser la conclusió que traiem d'avui és com s'ha recuperat la colla després de la caiguda, com heu recuperat la diada. Només ha faltat descarregar la Torre de Nou, i hagués sigut la diada ideal, no? Bueno, ens ha faltat un punt. Jo sempre dic que aquests castells doncs són això. Aquí hi ha la diferència d'un castell de nou a un de gamma extra. Els petits detalls doncs hi afecten i bueno, ens ha faltat 5 segons per acabar de treure els dosos. Avui hem de fer les entrevistes ràpid perquè això té ritme i així tancarem la diada pel que fa als pilars de mèrit. Després quedaran els pilars de comiat també de la resta de colles, però compte, pilar de 6 de les joves de Valls. També vol rematar de la millor manera la diada. Pilar de 6, un descarregat enguany a la diada del quadre de Santa Rosalia. Són les gralles pel pilar de 6 de les joves de Valls per tancar la diada. Boníssima per ells. 5 de 8, 3 de 9 en folre, 2 de 8 en folre, i ara a veure si també poden descarregar el pilar de 6. El Jaume és el segon, l'Edu és el terç, ja estaven situats, ja han dit vinga endavant. S'ha situat la quarta del pilar. Fixeu-vos, quina suavitat per pujar en aquest castell. Pujar el Quim i l'enxaneta ja s'espera. El Jaume concentrat, l'enxaneta s'espera per pujar. Entra el Quim. És l'Oleguer. L'Oleguer, que la primera vegada que el vam veure a plaça era una puça. Una autèntica puça, però ara ja no és una puça, és un homenet. L'enxaneta ja fa el seu camí per buscar la motxilla d'entrada, compta pilar de 6, colla joves. Ara és el moment clau, és la motxilla d'entrada de la colla joves. Ara farà les passetes i vinga, va, genoll a l'espatlla, peu a l'espatlla, l'altre peu a punt de carregar-lo. Sí! Pilar de 6, colla joves, xiquets de Valls, i l'aguanten una estona, Fixeu-vos, ha fet una aleta, una senyora aleta a la colla joves del pilar de 6, ara motxilla de sortida, compta, moment clau, busca l'equilibri l'Oleguer, surt l'enxaneta amb molta suavitat, fixeu-vos, poquet a poquet, molt suaument. Sensacional la sortida de l'enxaneta, ara sortirà ja Quim del Pilar, i les joves també remata la diada, la millor de la temporada a les portes de Firagós a la plaça del Blat dimecres vinent, descarregant el Pilar de 6 Aina. Déu-n'hi-do, quin pilar també que té les joves, que segur que els farà somiar. Això es pot posar dins d'un castell o pujar-lo damunt d'un folre. Té moltes possibilitats. Bona tarda, perquè s'ha quedat una tarda fantàstica per la colla de joves. Que important, sobretot aquest 3, Sí, veníem amb moltes ganes, no?, i amb els deures per fer, no?, que era aquest 3, tot i que sabien que podien fer bé, no?, que podien fer bé, bueno, aquestes últimes diades que l'havien provat, se'ns havia un carregat i l'altre vam haver desmuntat per problemes amb el tronc. Avui hem demostrat, no?, el que s'ha vist a l'assaig, no?, que jo amb ells els deia, no?, com surti tot el que hi ha a l'assaig, no?, al final es veurà el resultat, no?, molt contents, la gent contenta, ha complert tots aquests dies i és un punt important, no?, que ara ens convé, comencem al mes d'agost, no?, i començar així d'aquesta manera, doncs, és un punt important per nosaltres. Sí, aquests són els pilars de comiat d'una jornada, Aina, que haurem d'analitzar, però de manera reposada, perquè realment avui hem vist, teníem el dubte si seria o no seria, sí, punt d'inflexió, clarament. Avui totes les colles
decepció dels bordegassos ho remarquem perquè ens ha sapigut greu que no poguessin assolir aquest repte. És veritat que totes les colles avui surten satisfetes i el fet de sortir satisfetes és que els objectius que s'havien marcat, però que eren grans objectius perquè eren passes endavant molt grans, doncs els han pogut assolir. Ja tanquem amb tu, també amb l'Àlex i també amb el Toni, però una pregunta ràpida per tancar també amb tu, Aina. No sé si ens ho esperàvem al setembre, l'octubre, el novembre, el desembre, no sé si ens ho esperàvem al gener, el febrer, el març, l'abril, el maig. Està avui aquí explicant tot això. Crec que és un gran èxit del món casteller, no de les colles d'aquí, les que estan a la plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú. És un gran èxit del món casteller, tinc aquesta sensació. Al final la sensació és que tota la gent que ha estat treballant, que s'ha esperat 2 anys a casa seva per tornar a fer allò que més els agrada, està començant a donar el seu fruit, que a poc podrem tornar a celebrar els grans èxits on havíem deixat el 2019. Aina, hem començat a les 6, són les 9 del vespre, ens ho hem passat molt bé. Molt bé. Fins a la pròxima transmissió. Fins a la propera. Gràcies a l'Aina Mallol. Anem a peu de plaça. Tanquem amb l'Àlex Alonso. Àlex, segurament és d'aquells dies que hi haurà nit llarga per alguns i per algunes, eh? Doncs segur, seguríssim que com a mínim en aquest costat de la plaça de la Jove de Tarragona i de les Joves de Valls avui la nit serà llarga, perquè tothom venia sabent que avui era un dia molt important, però també sabent que la feina s'ha d'acabar de rematar a plaça i que potser hi havia alguns dubtes. Avui s'han esvaït aquests dubtes. La Jove de Tarragona i les Joves de Valls surten com un tiro d'aquí de Vilanova per afrontar aquest agost casteller. Gràcies, Àlex, i fins la pròxima transmi també, i acomiadem també a Toni Comas. Toni, també, clar, és que llàstima el puntet de bordegassos, perquè a més ens estimem tu i jo especialment aquests bordegassos de Vilanova. Llàstima això, Com ens agrada venir aquí a fer aquesta diada, A totes les places, evidentment, ens agrada anar, però no sé què passa en aquesta plaça, en aquest dia, a la tarda, la temperatura, l'ambient, que totes les colles surten contentes, i avui s'ha tornat a repetir, i ens agrada viure l'ambient a peu de pinya. No ho heu pogut viure vosaltres, però us puc assegurar que l'alegria era generalitzada, fins i tot entre els bordegassos. Ara mateix hi ha celebració, han mantejat el Pere Gassó. Per tant, jo crec que la valoració global és d'alegria, de satisfacció i un pas endavant més que marca, com deia, un punt d'inflexió molt important en aquesta temporada castellera. Doncs fem una cosa, repassem, per si us heu afegit a última hora i no sabeu, ostres, estan parlant del que ha passat avui a Vilanova, què ha passat avui a Vilanova. A Vilanova ha passat això, plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú, Diada de les Neus, bordegassos de Vilanova, 5 de 7, en segona ronda l'intent de 2 de 7, llàstima, arribarà, segur, 4 de 7 amb l'Agulla, 3 de 7, Jove de Tarragona, 7 de 8, estrena, 4 de 9 en folre, estrena, 3 de 8, millor actuació de la temporada, sens dubte, Castellers de Vilafranca, 3 de 9 en folre, primera ronda, 2 de 9 en folre i Manilles, carregat a la segona ronda, estrena, 4 de 9 en folre, tercera ronda, i han tancat en pilar de 8 en folre i Manilles. Millor actuació de la temporada fins al moment del món casteller. I les joves, 5 de 8, 3 de 9 en folre, estrena, descarregat, 2 de 8 en folre, pilar de 6, també és la millor actuació de la colla joves xiquets de Valls aquesta temporada. Per tant, fixeu-vos, 3 colles que assoleixen la millor actuació de la temporada avui en aquesta Diada de les Neus a la plaça de la Vila de la Vilanova i la Geltrú. I per tancar, vaig a llegir un missatge que m'han arribat fa un momentet, m'ha arribat, i tinc ganes de llegir-lo perquè ja hem de tancar aquesta diada. Han tornat els grans castells en una deliciosa tarda d'estiu que nosaltres hem compartit amb vosaltres a la xarxa de comunicació local en coproducció amb TAC12 i amb Penedès Televisió, avui també amb la companyia del Canal Blau i sobretot amb la vostra companyia, que també ens heu ajudat i molt mitjançant les xarxes socials, l'etiqueta, el coixinet Castells en xarxa. Gràcies de veritat a tot l'equip que fa possible tot això. Hi ha molta gent aquí al darrere treballant setmana rere setmana perquè tot això funcioni com ha de funcionar, perquè tot això arribi a casa vostra com ha d'arribar. Vam començar el setembre del 2019, hem seguit el juny d'aquest 2022 i seguirem en aquestes transmissions castelleres per apropar-vos tota l'emoció dels castells que avui realment ens han fet gaudir i vibrar. Insistim, avui hi havia 4 colles a plaça, però penseu, tots els castellers i totes les castelleres, que això que ha passat aquí avui és fruit i feina de tot el que feu, tots i totes, els assajos cada setmana i a les diades cada setmana. Gràcies a tots, fins a una pròxima diada, que vagi molt bé. Adéu.
em demanis aquest cop anar a poc, ni fer-ho tot millor i deixar de ser jo. No em demanis veure't lluny, et vull més a prop. Si quan em mires tu ja em sento millor. No em demanis que em refiï penjant de la corda. No em demanis que em preocupi d'allò que no importa. No pretenguis que jo tingui les peces del joc, ni que amb dues pedres t'encengui el foc. Des d'allà dalt la terra es veu, segueix girant, mentre nosaltres ens perdem en els detalls, en sincronia i com els astres de l'espai. Seguirem ballant, que se'n vagin a prendre pel sac les penes i les ansietats que avui ja no ens dona la vida, que potser no som tan especials, segur que no, però ens és igual i avui farem un festival. No em demanis que transformi el teu plor menor i que deixi de viure només d'il·lusions. No em demanis que no faci cas al meu cor, si quan em mires tu ja em sento millor. No em demanis que segueixi el que tothom fa, ells ho fan fenomenal, jo potser no tant. Seguint les meves passes, chilling, caminant, aquesta vegada sí, fem-ho de veritat. Des d'allà dalt la terra es veu, segueix girant, mentre nosaltres ens perdem en els detalls, en sincronia i com els astres de l'espai. Seguirem ballant, que se'n vagin a prendre pel sac les penes i les ansietats que avui ja no ens dona la vida, que potser no som tan especials, segur